Còcteles. Doncs bé, possible. Per tant, veieu l'ordre dels ingredients és important, eh? Oliver, refredar la copa, no?, amb el gel, i ara treus l'aigua. Ara la lligues, la complirem fins a dalt i la abocarem a la nostra copa. De ratafia, eh? Ratafia aquí, sí. Mira, podeu agafar això. Això és un medidor, o com li diem els professionals, jigger. Els jiggers sempre tenen dues parts, una que és més gran que l'altra. Normalment acostuma a ser la part gran el doble que la petita, però en el que jo us he portat aquí pel taller d'avui tenim una que és de 50 mil·lilitres i l'altra de 30. Així, amb aquests dos ditets... Atenció, mireu el Cristian. Kombucha. La claveu al mig perquè si no teniu sirenes pot ser una oliva, pot ser... Punxa. Sí, o com si voleu posar un tros de formatge. Aquest com es diu? Com a capital europea del comerç local. És d'origen cubà, fet a base de rom, llima, sucre i menta. A veure com aplaudeixes la venda. Amb un aplaudiment és suficient, eh? Un aplaudiment, eh? Un Professional. Que seria l'equivalent a 15 mil·lilitres. El que farem és afegir la mateixa quantitat. D'aquesta manera trobarem l'equilibri entre el cítric i el dolç. Dos. Atenció a mestre, sisplau. Això també ens donarà un punt lleugerament amarg, més sec, no tan dolç, i jo crec que amb la rosa combina bastant bé. Ara hem d'introduir la canyeta. Fem ara perquè si ho féssim després de decorar el còctel, a l'introduir la canyeta, se'ns desmuntaria tot. Que quedi millor la foto. Molt bonic. Somos los descubridores, ahora descubridores.